la formació professional la tenen feta de manera i la tenen dissenyada de manera que tu vas assolint dues coses, i és coneixements pel món laboral i després coneixements tècnics com perquè tu el dia de demà trobis feina molt fàcilment. I del que tu veus amb el teu tablero de proves en una escola, el que et poden fer arrencar un motor, un canvi de gir, engegar una bombeta, un fluorescent, et pots trobar aquest error, mireu de fer-ho d'aquesta manera, tot això és que no es difereix gaire. Aleshores, són uns estudis que van molt, molt bé, molt bé. I això s'agraeix molt perquè et dona molta seguretat. I amb aquest impàs decideixo matricular-me pel grau superior per continuar els estudis d'electricitat amb la rama de regulació i control i al mes de novembre em poso autònom. I aleshores jo, durant els dematins, caps de setmana, dies festius, estic fent això i per les tardes, de 3:30 a 9, estic estudiant el grau superior. I la veritat, jo el missatge que vull donar a la gent que tingui aquestes inquietuds de dir, escolta, el batxillerat no m'ha anat bé i ho vull deixar i començar a estudiar, jo la convido que ho faci, perquè es sorprendrà moltíssim. Però és a dir que jo un grau mig, jo convido a per lo menys, aneu a jornades obertes que fan les escoles, que moltes fan jornades obertes, parleu amb la gent que hi ha allà, perquè val la pena, val molt la pena. Almenys és una bona alternativa i a mi m'ha ajudat molt i jo estic vivint una segona vida.